Bueno, bona tarda, soc el Francesc, soc el creador del projecte Secrencada, som un grup sense ànim de lucre que traduïm videojocs al català, si no, no estaríem aquí. I com que la Laia us ha plantejat un escenari molt positiu, ara vinc jo per acabar-vos de rematar i parlar de números, que és el que us interessa de veritat. Vale? Per arribar al que són els videojocs en català a Catalunya, intentaré fer una espècie com de més a menys, vale? I primer farem una ullada a la situació lingüística global i anirem baixant fins a arribar a casa nostra. Vale? Si prenem de referència el que s'estim, per exemple, que són tothom publica el seu videojoc o la gran majoria, vale? Tenim un número molt important en ment que són els jugadors que juguen als jocs. No? Al llarg de l'any, aproximadament, són com a 3.305 milions de persones que accedeixen als videojocs. Va? I només s'estim, l'any 2023 es van llançar 14.515 videojocs. Vale? Això equival a aproximadament uns 40 diaris, però és que aquest 2024 anem a una xifra de 8.749, que són com a 50 al dia. Vale? En quins idiomes juga la gent que accedeix a aquests videojocs? No ho sabem, hi ha estudis i per tant el que ens hem de basar molt amb els videojocs amb els idiomes que incorporen aquests videojocs. Val? Si mirem a escala global, veiem que al top 10 de regions del món s'engloben amb només 10 idiomes. O sigui, això equival a més de 1.300 milions de jugadors, que ja és una xifra que és gairebé el terç del total que hi ha a Steam. Lògicament, cada idioma que s'inclou en un videojoc depèn de la rendibilitat. O sigui, els estudis no incorporen un idioma al videojoc, sinó el sistema calés, és el capitalisme com hem dit. El 73% del mercat global depèn de les zones orientals i de les zones de parla anglesa, com són els Estats Units, i a Europa ens quedem amb aquest 18%. Dins d'aquest 18%, lògicament s'inclou Espanya, amb un mercat potencial d'uns 39 milions de jugadors, però observem que el castellà, fins i tot a Espanya, és un idioma que queda gairebé secundari, si tenim en compte les xifres anteriors. Pel que fa a Europa, el mercat espanyol representa més o menys el 5è mercat més potent, però recordem que Europa en general és el 18% de tot l'Europa. Ara sí, els idiomes dels videojocs desenvolupats a Espanya. Lògicament, dominància absoluta de l'anglès i del castellà. Pugen molt idiomes com el francès o el portuguès, l'alemany, l'italià o el xinès. Ens hem de quedar amb la dada que el català ha augmentat molt la seva incorporació als videojocs que es desenvolupen a Espanya. El 2022 era només el 25% i aquest any, el 2022 era del 25% i el 2023 va pujar al 44%, que és moltíssim. Però no podem obviar en cap moment que hi ha no sé si dir maltracte cultural pot ser, cap al gallec i l'èuscar, que tenen més o menys la nostra mateixa condició que el català, amb un 9 i un 4% dels jocs. O sigui que l'èuscar i el gallec també s'incorporen un 9 i un 4% dels jocs que es fan. Catalunya disposa aproximadament del 31% dels estudis de tot l'estat espanyol, ha pujat molt respecte al 2022, però a nivell d'ingressos és gairebé el 50%. Dit això, a partir del 2025 s'estima que hi hagi un augment exponencial d'aquests ingressos, però ja veurem que el català només s'incorpora amb un 53% dels videojocs que es desenvolupen a Catalunya. I crida molt l'atenció, a part d'això, que com més ingressos es fan a la nostra terra, menys percentatge d'incorporacions del català hi ha als videojocs. Una dada que dono que no sabem ben bé encara per què passa, però passa, desgraciadament. Les traves del català. Què passa al present per tal que aquest 53% de videojocs que surten en català a casa nostra no augmenti cap a un 97% o un 90 i pico per cent com passa als videojocs que incorporen el castellà fets a Espanya. Si fem una ullada general al mercat, trobem que hi ha una globalització molt bèstia. Què passa? Que es comprimeix tota la cultura i això invisibilitza tots els sectors.
hi ha una saturació, podem observar que si cada dia surten 50 videojocs, és normal que el videojoc que tu desenvolupis hi hagi una feina de màrqueting a darrere que potser al final no compensa, i per l'usuari hi ha una sobreinformació, és a dir, hi ha molts inputs i al final no saps cap a on tirar, ni què consumir, ni si t'agradarà el que consumiràs. O sigui, és tirar una bala a l'aire i a veure si algú l'agafa. Tot això que provoca minorització de la nostra llengua, un col·lapse del mercat i el desconeixement per part dels usuaris. Lògicament, les llengües minoritzades que no minoritàries, com són el català, se'n ressenteixen per pura pressió social, econòmica i empresarial. És una mica el que us he comentat abans, però portat cap a un sector una mica més lingüístic. Un exemple d'això, per exemple, són les grans plataformes com poden ser Xbox, PlayStation o Nintendo, que no permeten buscar videojocs en català. És a dir, Steam sí que ho permet, tu, per exemple, pots filtrar que et surtin tots els videojocs que hi ha disponibles en català, però per part de les desenvolupadores no hi ha la costum encara de marcar aquesta petita casella de dir el meu videojoc està disponible en català. GOG, per exemple, que sí que és una plataforma que està més en auge, sí que ho incorpora de base, però Steam va costar molt que ho incorpori tot això. Quins problemes té el català dins dels videojocs? Principalment, la més gran que nosaltres considerem com a voluntariat, és que hi ha una dispersió i una marca de consens de les institucions. És a dir, sí que estan duent a terme algunes accions, com per exemple el fet de subvencionar els videojocs, o sigui, donar diners als desenvolupadors perquè incorporen el català, però no només no es reconeixen, sinó que la gent no se n'adona d'aquestes potencials ajudes. I a part, tarden molt, el sector dels videojocs és un sector que es mou molt ràpidament, no arriben a temps, cosa que provoca això, que s'estiguin fent moltes coses, però no s'arriba a cap premi. Després, lògicament, la poca presència del català dins del sector. Hi ha una escassetat de producte. Recordeu que els videojocs fets a Catalunya només un 53% incorporen el català. Per tant, si anem baixant percentatges en una escala global a una escala més local, ens quedem amb un percentatge molt ridiculet que no calcularem per no agafar depressió que entre tots plegats. I això, lògicament, provoca un efecte bola de neu que impacta en les desenvolupadores. Si aquesta empresa no ha arribat enlloc a incorporar el català, perquè l'he d'incorporar jo si amb l'anglès i el castellà o el xinès vaig tirant. I un altre problema molt fort que hi ha és que les institucions i les desenvolupadores depenen molt de la gent, o sigui, de la gent que estem aquí i de la gent que consumeix el producte. Som un pilar fonamental, sense consum no hi ha diners, sense diners no hi ha desenvolupadores, no hi ha videojocs i ja no parlem de videojocs en català. I aleshores, doncs clar, aquesta dependència provoca que sigui un sistema molt fràgil i que a la mínima es trenqui i provoqui això, que l'idioma dels països catalans, o sigui, el nostre idioma cultural, el nostre tret característic, quedi en un segon pla per desgràcia. El futur del català. Intentarem mirar la viabilitat a llarg termini de la nostra llengua. Tenint en compte tota la situació del sector i de l'ecosistema, podem dir perfectament que el món dels videojocs en català és el nen aquest del gosset que està prenent cafè mentre tota la casa de voltant està en flors. Tenim una comunitat limitada i minoritzada, és a dir, hem de ser conscients que els catalans som com a molt 10 milions enfront d'un mercat. Per exemple, les 10 primers que hem comentat a Europa són 1.300 milions de persones, o sigui, som no res. Desconeixement de dades, perquè no hi ha cap estudi fet ni per la Generalitat ni per cap institució que ens digui en quin idioma juga la gent, cosa que dificulta molt el fet per les desenvolupadors o per nosaltres mateixos, per veure quin idioma triar, quin idioma ficar, quin és més rendible, quin és menys rendible. I sobretot la massificació del sector, que insisteixo molt que és impossible ara mateix intentar despuntar una mica sense una comunitat molt ferma que et doni suport i te digui el teu videojoc o que a més t'expandeixi la paraula del senyor. Sempre podem fer coses per mitigar-les. És molt complex, estem en una situació molt difícil, per no dir-ho d'alguna manera. Nosaltres com a comunitat podem tenir inquietuds, explorar les opcions disponibles al mercat. Sé que és molt complex, hi ha molta cosa per mirar, surten molts videojocs, no sabem si ens agradaran, n'hi ha que no tenen demo, n'hi ha que surten directament,
però hem de tenir aquesta inquietud, no? D'intentar remenar a veure què ens pot agradar, què no ens pot agradar i sobretot s'incorpora al nostre idioma. Val? Perquè no hem de tenir por del nostre tret característic, és a dir, som catalans, som gent nascuda aquí i tenim un tret característic dels països catalans molt bonic, que és un idioma propi. Aleshores, no hem de sentir aquesta por de xerrar-lo, de consumir-lo i d'expandir-lo. Sí. Després, les empreses desenvolupadores, ho entendrem d'aquesta manera, han de ser, no soc ningú per dir què han de fer i què ho deixar de fer, però sí que estaria bé intentar cercar mètodes per intentar rendibilitzar d'alguna manera el fet d'incorporar el català. Ara mateix el fet de que un videojoc disposi del català no dona diners, o sigui, es fa per cultura, perquè ens agrada, perquè és la nostra llengua, però no se'n treuen diners. I si se'n treu diners, sempre és a costa d'un altre idioma que ha permès que s'expandeixi el videojoc. I sobretot tenir confiança en les comunitats lingüístiques minoritzades. Sé que la confiança no dona calés, sé que la confiança no dona estabilitat emocional i sé que la confiança no paga factures, però sempre podem intentar tirar de les institucions. Les institucions, ja que tenim aquesta dispersió de les coses que fan, el que podrien fer seria intentar valorar el que estem fent aquí. Per exemple, a Tres de Girona, podríem intentar valorar o ficar més de rellevància que un desenvolupador determinat hagi incorporat el català, no només que se'n vagi una base de dades determinada i allà es perdi pels segles dels segles. I sobretot, el fet que us comentava abans, intentar fer estudis de mercat amb una profunditat determinada per intentar adivinar o simplement plasmar amb quins idiomes juga la gent. Perquè si resulta que a Catalunya juguem amb uns videojocs però no els fiquem en català, se'n cau per un xiringuito. Si tot això, si tota aquesta vessant més positivista es dugués a terme, s'haurien d'aconseguir 3 pilars fonamentals, que és reivindicar la nostra llengua, el fet de disposar dels videojocs en català d'una forma més directa, o sigui, no hem de recórrer a projectes com el nostre, que trobem de forma voluntariat, ni hem de recórrer a la pressió per les desenvolupadores, i així una cosa més natural, més normalitzada. I això ve enllaçat a la traducció, o sigui, el fet de localitzar videojocs al català fins i tot quan no hi hagi cap altra alternativa, com per exemple nosaltres. I després la promoció, o sigui, transmetre, donar importància, reivindicar les accions professionals. I amb totes aquestes 3 pilars aconseguirien normalitzar els videojocs. Ara bé, el futur a mitjà o llarg termini són tot incògnites. Fins quan ens caldrà estar reivindicant el català dins del sector dels videojocs, en un món tan important per preservar la nostra cultura com és el del sector multimèdia digital, si el fet de que si es podrà rendibilitzar aquesta traducció, perquè, insisteixo, ara mateix traduir el català no dona diners si no és a costa d'altres idiomes més generalistes. I si haurà de ser la mateixa comunitat qui doni importància a aquestes traduccions, qui doni importància a aquests videojocs, i no hauran de ser la gent o les institucions o les empreses que realment poden arribar a un públic molt més alt. Per tant, la pregunta és una mica el que us comentava abans, si es podran normalitzar en el futur els videojocs en català. Mentrestant, com que tots són incògnites i no sabem ben bé cap on anirem, gaudiu dels jocs disponibles, tots aquests que veieu a la imatge són jocs traduïts per els projectes de Trencada, però sapigueu que n'hi ha molts altres, per exemple aquí teniu l'Eric de Leyendas Videojuegos, que ha traduït el seu Farlands al català, i teniu l'Eric, el Dento, que també ha traduït els seus videojocs al català. Exploreu, gaudiu, sobretot perquè ja veieu que hi ha molta oferta, demanda no ho sabem, no tenim cap mena d'estudi, però sí que podeu gaudir del que hi ha ara i sobretot expandir-ho i passar-vos-ho bé. I si us agrada el que fem, si voleu col·laborar o qualsevol cosa, ens podeu seguir i ajudar a fer del català que la nostra llengua tingui un reconeixement molt més important i vital dins del sector dels videojocs. I fins aquí.
Sí? Massa. Tema projectes oberts, són molts. O sigui, tenim jocs acumulats de fa un any de bo i bueno, ens anem traient com podem. Penseu que són voluntariats, són gent que té la seva feina, arriba a casa, es fica davant d'un Excel a traduir, o sigui, fem el que podem amb els recursos que tenim. Per tal de col·laborar, teniu aquí un Twitter que m'escriu un missatge a mi o qualsevol dels nostres companys o companyes i us podrem encantar. Si penseu que nosaltres no som professionals, o sigui, sí que hi ha gent dins de l'equip que sí que es dedica al món de la traducció, de la interpretació o de la correcció, fins i tot hi ha gent filòloga en català, però la majoria no ho som. Vull dir, jo ho dic obertament, jo tinc una botiga de roba tren. Entens? Sí. Però a costa de no disposar de jocs en català, m'ha tocat això d'intentar donar-li un impuls a tot plegat. Contactar amb empreses, anar a esdeveniments com aquest, fer campanya, tot el que fa com ho diríem això? Tot el que fa una empresa, però un matat com jo. És el que hi ha. Digues. Eines depèn de diversos factors. A veure, normalment avui dia és un Excel. No hi ha cap misteri. El desenvolupador també hi ha un Excel, et diu aquí tens la columna en castellà i aquí tens la columna en català, busca-la. Si parlem de videojocs de traducció no oficial, les modificacions, per exemple, com la del Dark Souls que heu vist per aquí, ja és molt més complex. Hi ha videojocs que tenen els textos molt més oberts, amb un bloc de notes mateix, n'hi ha que s'ha de fer una mica d'enginyeria inversa, n'hi ha que són més de programació, però normalment són eines creades per la comunitat. O sigui, nosaltres sí que hem creat alguna eina per tal d'intentar que alguns videojocs estiguin en català, però normalment totes les nostres inquietuds o els jocs que s'interessa que estiguin en la nostra llengua ja són jocs que s'han intentat traduir dels altres idiomes més minoritzats. Aleshores ja aprofitem aquestes eines i ens incorporem. El problema és que, per exemple, el català té uns caràcters únics, com la geminada, la trencada, els accents oberts, que no ho accepten tots els programes, no ho accepten. Però sí que hem hagut de buscar una mica l'estratègia, però normalment està tot creat. Digues. A veure, per exemple, jo soc molt fan de l'idioma thai, perquè l'idioma thai no surt res traduït al thai. O sigui, no surt absolutament res. I tu vas a ara no recordo el nom de la pàgina, és una pàgina de modificacions, i bàsicament totes les traduccions fan que pots trobar en aquella pàgina al thai són fetes per una sola comunitat. Aleshores, aquest és un exemple, i ho fan a base de pura pressió, o sigui, fer molt, per tant, no es pot comparar una comunitat com la nostra, que com a que estem començant, amb una comunitat com la thai, que porten, no sé si gairebé 10 anys, han traduït el Hellblade, però tot això de forma voluntària, vull dir, són tot modificacions. Han traduït el Hellblade, tots els Dark Souls, tots els jocs més potents que ens podem imaginar, els han traduït a base de força bruta, com podem dir d'aquesta manera. Nosaltres de moment no tenim aquesta capacitat, fem el que podem amb els recursos que tenim, però alguna cosa estem aconseguint. Digues. No, n'hi ha alguns que sí que són... N'hi ha alguns que sí que són traduccions fan, per exemple, Dark Souls. Jo no crec que puguem anar uns matats com nosaltres, puguem anar a Bandai Namco i dir, escolta, traduïsme el Dark Souls català, perquè em diran, jo aquí a Roma. Saps? Però, per exemple, el Minabo, el coneixereu tots per la campanya de màrqueting que va tenir, una companya de la comunitat coneixia el David Ferriz, que és una desenvolupadora de Village, i ens va permetre ajudar-los en el procés de correcció del videojoc. Llavors estava ficada de forma oficial. Els que digueu així més independents sí que acostumen a ser traduccions oficials, però un Sekiro en català de manera oficial, perquè és que no... De moment no. En un futur, si tot va de cara i les opcions que us he ficat aquí fa una estona funcionen, ja hauríem de començar a tenir una cosa més potent.
de moment, l'estratègia que seguim nosaltres és trencada i és intentar tenir una base molt sòlida de videojocs independents amb cert renom o no cal a vegades. Vull dir, gent que estigueu aquí presentant el vostre videojoc ara que anireu a provar les demos, si voleu el català i no teniu els recursos, els coneixements o les ganes, perquè a vegades costa molt el fet d'intentar adivinar si aquí va un per o va un per a en aquesta frase, veniu, parlem i us donem un cop de mà per tal de que tingueu un idioma més. Tá?